Hem parlat d'administracions, d'administració pública, amb l'exemple de Càdiz. Tornarem a Rubí, si us sembla, tornarem a saber què proposa l'Ajuntament de Rubí a través del projecte Rubí Brilla per l'autoconsum. Diuen que les administracions han de ser exemplars, llavors el que farem és pujar dos companys del Rubí Brilla que ja de per si ells són un exemple, que són el Josep Vives i l'Albert Puig, que era molt conscient que l'estava cridant a la taula en aquests moments i que ja pot pujar. Què, la foto? És igual. Vinga, el Josep Vives i l'Albert Puig del Rubí Brilla, amb qui parlarem de què proposa o de què proposem l'Ajuntament de Rubí per impulsar això de l'autoconsum. Nois, què proposem per fomentar l'autoconsum solar? No als municipis, al nostre municipi, aquí a Rubí. No esperàvem la pregunta, oi? Oi, sí. A veure, nosaltres, tant per l'autoconsum com per totes les altres accions o projectes que fem dins del Rubí Brilla, sempre intentem partir de les dades. De les dades i al màxim de desagregades i detallades concretes. Per què? Doncs perquè a l'hora de fer una acció, en aquest cas a l'hora de fer accions per promoure l'autoconsum, intentem mesurar l'impacte de les accions i quin retorn té. En aquest sentit, per fer accions per promoure l'autoconsum, poden ser diverses menes, fiscals, doncs, fer instal·lacions, bonificacions, etc., taxes, projectes, però per veure quin impacte tenen necessitem les dades. Fins ara, per dir-ho així, a nivell públic o publicat, només existeix a nivell de municipis el consum agregat del municipi. Això és l'únic que hi ha publicat o d'accés públic. Que en el cas d'aquí ho publica l'ICAEN a partir de les dades que li passen doncs, les operadores. I una de les feines que hem encetat ara, ja portem uns mesos treballant i ja tenim un producte que després us passarem enllaç per Twitter, és aconseguir les dades desagregades de consums a la ciutat energètics, el màxim de desagregades possibles. Ara, actualment, estem treballant per tenir, doncs, ja les tenim, per dir-ho així, les dades de consum elèctric, que ja tenim un producte públic que avui anunciem i després pel Twitter us passem l'enllaç, les dades de gas canalitzat, també tenim les dades d'aigua, les dades també estem en camí d'aconseguir els quilometratges reals dels vehicles censats a Rubí pel tema de les emissions i tot això per què? Primer perquè un ajuntament és, des del punt de vista de treballar aquestes dades és una administració, diguem, és un agent privilegiat. Per què? Perquè nosaltres tenim moltes altres dades que creuam aquestes per determinar quins són els determinants del consum, què afecta el consum, què el fa créixer, què el fa baixar, què el fa pujar, etc. Padró d'habitants, llicències d'activitat, el cadastre, que és una font principal per creuar totes les dades, etc. I per tant estem treballant per integrar aquestes dades, visualitzar-les, analitzar-les i que ens serveixi per dimensionar doncs, les actuacions que volem fer d'autoconsum, rehabilitació, etc. Doncs, per exemple, si vols fer o vols proposar unes bonificacions fiscals o vols promoure mercats locals d'energia, doncs saber que en aquesta illa de cases es consumeix tanta energia al mes o a l'any i que té un potencial de producció d'energia a la seva teulada o a les zones colindants de tants quilowatts, doncs pot ajudar a fer escenaris. I això és, diguem, és amb el que estem treballant actualment. Per tant, primer les dades i després de fet, les accions. La idea era el que no es mesura no es pot millorar, per tant, tenir tota la informació de com es comporta energèticament la ciutat. A partir d'aquí, quan tenim això, per tal de promoure també l'autoconsum, el que hem de fer és crear un context econòmic favorable i que la gent vegi que no és que no sigui rendible, és que ho ha de fer i el que no és rendible és no fer-ho. Per tant, quina eina tenim com a ajuntament diguem, per promoure això? Pues, evidentment, fiscalment, tota la part que ens permet a nivell d'IBI i a nivell d'IAE,
tenim una llei d'hisendes municipal local que ens permet fer el que ens permet fer. Tampoc ens permet fer gran cosa, però allò que ens permet fer, ho fem. En aquest sentit, s'han aprovat inicialment l'ordenança fiscal d'IBI i ICIO, que van en la línia de promoure una bonificació d'un 50, tant a l'IBI a nivell d'habitatge, tenint una cobertura solar mínima d'un 30%, per tant, garantir que realment allà es produeixi una quantitat mínima d'energia, durant 5 anys. Això, evidentment, donarà, com deia abans el Manel, un escenari de viabilitat econòmica molt, molt important. A nivell d'empresa, IAE també un 50, diguem, per una cobertura mínima d'un 5, evidentment el consum que té una empresa és molt més gran, i a l'ICIO el que ens permet la normativa també, que és un 95%, diguem, de bonificació. Això ens permet crear aquest context econòmic que voldríem que fes més, no? Però a dia d'avui tenim això i ho tenim pendent d'acabar de tancar en breu. Està aprovat inicialment i està en procés d'informació pública i si tot va bé, doncs en un mes o dos crec que ja es podran aplicar, doncs, a partir de l'1 de gener. No? Tothom es queixa dels tràmits. Bé. Tothom es queixa dels tràmits. L'Albert Campo de Cai deia todo cuesta mucho, todo es muy largo. Jo crec que... Què podem fer amb això? És la part clau i és el moll de l'os on res podrem avançar si això no ho arreglem, no ho simplifiquem i no ajudem a que el tràmit sigui un pur tràmit, d'acord? Per tant, aquí rau el problema, diguem, real. L'ordenança, diguem, solar que promou i que ha promogut a l'ICAEN per tal de crear un model i que cada ajuntament, diguem, el fos, diguem, el fes propi, és el que m'ha agafat, diguem, per tal de treballar-lo i adequar-lo a Rubí. El que podem dir, estem treballant per tal de que això sigui així i que en breu, per tant, puguem tenir una ordenança, diguem, solar que vagi acompanyat d'un model de comunicació prèvia i que, per tant, el tràmit fugim i marxem del que tenim actualment, que evidentment és una realitat, demana tema de residus i demana una problemàtica que això, mentre no ho arreglem, no farem res. Per tant, evidentment som coneixedors d'això i que ho hem de canviar i ho canviarem, esperem que en breu estem treballant-ho. Ja s'ha format comissió per començar a treballar la nova ordenança i a part de redactar l'ordenança s'ha de treballar amb els tràmits, no? Doncs per fer les instal·lacions i amb això estem bé. Digues. Quan tot això ho tinguem, que ja ho estem treballant, evidentment el que caldrà és comunicar adequadament a la ciutadania, que és l'objecte clau, tant empresa com ciutadà, per tal de que ho faci. D'acord? I això vol dir fer-los partícip que tenim un problema d'emergència climàtica, com ja hem dit, però també que econòmicament hem de canviar una mica també el xip de que això tarda molt en retornar o no de retornar la inversió. Tenim, com deia la Marta, tenim la sort de que això ens ofereix un estalvi, que aquest estalvi pot pagar, diguem, a la instal·lació i que, per tant, podem comunicar que probablement, si ho fem bé i creem aquest context que diem, no calgui una inversió, perquè el que m'estalvio per un cantó m'ho pago per l'altre, d'acord? Per tant, la imatge de que no cal inversió i que hi ha modalitats de dia d'avui que no cal que hi hagi al darrere una inversió, ajuda a dir, o sigui, cada any que passa d'alguna forma ho estic perdent. És la idea de que sovint, diguem, amb els estalvis te pagues la inversió. I quin paper té les bonificacions aquí? Doncs a escurçar el període d'amortització i, per tant, diguem, animar a que la gent faci la inversió inicial o finançada a través dels estalvis. Una altra cosa de la comunicació. És molt important, com els que són d'ajuntaments, comunicar les bonificacions. Quants veniu d'ajuntaments? Podeu aixecar la mà? Un terç, ja t'ho dic jo. Déu-n'hi-do, no? També els tràmits fatal, no? En els vostres ajuntaments. Els dels ciutadans i els interns, a vegades també... Sí, sí. Ho dic perquè en alguns casos hi ha bonificacions molt bones, inclús ja actualment, i veus, vas a mirar la base... Bueno, analitzes les dades dels padrons fiscals i no es demanen. I en alguns casos poden ser molts calés, per exemple amb l'IAE i el sector industrial. Parlo de Rubí i d'altres ordenances. I acabes mirant que no s'acaben demanant perquè la tesi és... Bueno, tenim diverses hipòtesis, però una és les has de comunicar, evidentment. A part de fer les bonificacions, hem de fer un esforç perquè la gent se n'assabenti i hem de simplificar, doncs, demanar-les. Però creiem que és que simplement molts
no s'assabenten perquè una empresa tampoc té temps d'anar a analitzar les petites bonificacions que existeixen a l'Ajuntament o amb aquesta administració o a l'altra, i per tant, a més de fer les bonificacions, a més d'incentivar, hem de comunicar-ho de forma molt important de cara a la gent, perquè si mires el potencial d'estalvi d'algunes bonificacions i quanta gent ho demana, diguem, no quadra la cosa, i per tant creiem que aquí hi ha molta feina perquè la gent ho sàpigui i ho tingui fàcil per sol·licitar-li. I continuant amb la cadena, un cop hem comunicat, un cop els informem que han de fer el que han de fer, hi ha la realitat de que la gent, evidentment, encara té un gran desconeixement de dir i quants mòduls he de col·locar, a qui contacto, com ho tramito, és a dir, què em puc bonificar, què no, és a dir, per tant, estem en una prova, diguem, no pilot, ja el tenim gairebé en marxa, d'una finestreta, diguem, d'autoconsum, que puguem acompanyar en tot moment el ciutadà, de que el rebem, li expliquem, li fem un predisseny realment a partir de la coberta i a partir d'una eina que tenim amb el cartogràfic que hem fet de calculadora, diguem, solar, que podem determinar el nombre de panells idoni i per tant avaluar l'estalvi que té econòmic, l'estalvi d'emissions que té lligat, acompanyar-lo amb tenim això, pots fer això, què tens que fer per continuar amb el tràmit, què et pots bonificar, i per tant aquest acompanyament, no, d'aquest ciutadà que vol però que no té molt clar com continuar, doncs acompanyar-lo en aquest sentit. Aquí hi ha un canvi de perfil del Rubi Brilla, que fins ara era 80-90% activista, 80-90% divulgatiu, i que ara passa a ser auditor, passa a ser un servei que acompanya també la ciutadania des d'una finestreta única energètica, no? Fins ara en uns serveis que fins ara oferien, per exemple, empreses, i que ara oferim a empreses, a persones, a ciutadania, des del punt de vista de l'eficiència energètica. Exacte, i de fet també tenim la idea de crear una mica d'un espai virtual on aquest ciutadà que vol contactar amb algú i que no té coneixement a qui contactar, doncs que puguem unir una mica oferta i demanda i que pugui haver un espai virtual on el proveïdor es pugui, diguem, oferir el seu servei i el demandant pugui dir jo vull, tinc la taulada, i per tant es puguin posar en contacte. Sí, diguem, ara com farem més servei directe a la gent, per dir-ho així, a través d'aquest assessorament express per fer autoconsum. I la idea de l'assessorament express per fer autoconsum és trencar les barreres d'entrada. És dir, que tu trobis algú a l'Ajuntament, en aquest cas a Rubi Brilla, que et pugui dir, que et pugui fer amb la calculadora solar fotovoltaica una aproximació dels números de per on van, i que t'animi a que et pugui informar dels dos o tres tràmits que has de fer a l'Ajuntament o on sigui, i a partir d'aquí ajudar-te a contactar amb proveïdors locals que et puguin fer el projecte tècnic, la inversió, la instal·lació, etcètera, etcètera. Per tant, aquesta finestreta o assessorament és per ajudar a arrencar a la persona que té interès en fer autoconsum. Ostres, això de posar plaques, no sé què, o l'empresa, i bueno, deixar-li les dues o tres coses clares que té que tenir en compte, els tràmits que ha de fer, i també hi ha una mena de preanàlisi de viabilitat econòmica, perquè vegi si els números més o menys que molt sovint doncs surten, i a partir d'aquí doncs ja que diguem que l'interessat ja pugui anar pedalant i fer-se l'autoconsum i la instal·lació. Un petit comentari, quan aparegui la normativa que permeti regular a nivell de compartir dinàmicament l'excedent d'energia, aquí l'Ajuntament pot tenir un rol important alhora que és un gran consumidor, per què no pot absorbir aquest excedent, o per què no pot posar en contacte un habitatge amb una indústria i que d'alguna forma aquest excedent el puguem crear i que la xarxa que dèiem a nivell de polígon sigui d'alguna forma extrapolable amb tot això. Aquesta reconversió l'heu fet perquè us trobàveu amb aquesta necessitat? Perquè us trobàveu amb ciutadans que venien... Això de l'autoconsum, què? Portem un mes o així, bueno, des del Real Decret nou que ha aparegut, que el nivell de trucades que hem rebut en aquest sentit ha crescut de forma potent, molt gran. Perquè els ajuntaments ens truquen sempre, per tot, encara que no ens toqui, encara que no en tinguem les competències, els ajuntaments ens truquen per tot. L'altre dia teníem a xarxes socials peticions de nom i andadora per a renovar el DNI, i pensàvem, sap greu, però... Bueno, som els més propers, no? Però, com que tenim aquesta perspectiva de proximitat, acabem sent la primera acollida de qualsevol necessitat també en eficiència energètica i en autoconsum. Sí, de fet, des que va sortir el Real Decret al maig, diguem, s'ha notat
Bueno, primer amb jornades i congressos aquest octubre. Com aquest. Com aquest n'hi ha mitja dotzena. Diria. No, com aquest no, eh? Bueno, com aquest no, però aquesta temàtica mitja dotzena. I després sí que ho notes, trucades, mails, i ara estructurarem una mica el servei d'atendre'ls ja, una mica més, amb un protocol més àgil. I una altra part molt important, que volem explicar el que han de fer, però evidentment hem de predicar amb l'exemple. Això vol dir que no podem tenir el que dèiem, no? Estalviar, evidentment, però ja ha arribat el moment, diguem, de començar a produir a cada equipament municipal autoconsum. No? En aquest no en tenim, no? Però aquí estem simulant. Perquè una... no tocava, he dit jo abans. No tocava, correcte, per això no tocava, però ara ja va tocant. I per tant, com a ajuntament també som un agregador, no? I com a agregador també podem fer grans projectes que ens permetin trobar maneres, diguem, d'implementar autoconsum d'una forma gran, d'una forma, diguem, amb mecanismes, diguem, de finançament determinats, no? I això, com a agregador que som l'ajuntament, ho podem fer. Ho tenim? Ho tenim. Sí? Ho tenim. Veiem el vídeo? Vinga, va. De fet, donem per acabat això, aquí, ja acceptem. Sí, aquí posa aplaudiment vídeo. Tothom pot tenir una instal·lació d'autoconsum elèctric a casa seva? I la comunitat de veïns? Qualsevol consumidor d'energia elèctrica pot generar la seva pròpia electricitat i consumir-la a casa seva. Els consums elèctrics comunitaris poden disposar d'instal·lacions amb autoconsum que reduiran el cost energètic en els elements comuns. En les grans comunitats, és una forma fàcil de començar amb l'autoconsum. Produeix i consumeix la teva pròpia energia. L'autoconsum t'ho permet.